Hola, bona nit. Bueno, ara sí que sí. A l'Ioli hem pogut un Catxigranys, hem reviscut una gran guerra, la veritat, molt contents. Bueno, l'anterior final de la Lliga Catalana hem pogut viure-la amb una mica de competitivitat, perquè vam fer alguna amistosa que també vam perdre, i en aquesta ocasió doncs, hem pogut molt contents, una guerra molt disputada, molt maca, i així en plenos importants, 2 plenos a TH 10 per part nostra, un pleno TH 11 per part d'ells. Ja us dic, una guerra molt disputada, molt solvents a TH 9, hem anat patant, aquesta banda també. Bueno, nosaltres vam començar molt forts, i després, bueno, ens ha donat temps tant uns com uns altres a obrir a dalt, especial mèrit Conthor, 2 planacos a TH 10. Rudy ha estat immens amb un 97, un 89. WoW ha repetit un 97 a una altra aldea. Bueno, res, molt contents. Gran quart per part de tothom. I per part de Catxigranys, l'Orconan ha estat immens amb un planaco i un 94 a WoW, un planaco a Rudy i un 94 a WoW, i bueno, en general bastant bé, també. TH 10 és una zona difícil i bueno, no hem pogut fer cap pleno, i per això hem guanyat, perquè al final tampoc ha sigut de tant. Estadísticament, atacs de 3 estrelles, 7 i 6, tampoc la diferència ha sigut massa. Uns tants percents altíssims, fixeu-vos, 97,40, 95,60, i bueno, bé, tampoc vull redundar massa, especialment farem plenos, pleno al Rudy de Rikimaru, de l'Orconan, espectacular. Arrencarem, que no ho recordo, arrenca per allà amb un baby, seccionant, el jardiner en modo neteja també. Ja t'he depurat tota una zona. Tira el rei. Tota una bolerada, buscarà una miqueta tota aquesta zona d'aquí, inclús la reina, perquè després una porcada preciosa. Fantàstic. Ha arribat a la reina, inclús la reina matant la primera infern, i una porcada de lateral mentre arribem al pollo. Molt bé, una meravella, fantàstic. Jo que no l'havia vist, he estat molt liat i no he acabat de poder veure tots els atacs. Preciós. Fixeu els esquelets com segueixen, que això li ha fet mal, però vamos, arriba. Inclús, mireu, una cura, aquesta última cura, bueno, l'ha fet servir i ja ha anat bé, perquè els escalers estaven fent-li molt mal, però bé, molt bugadet, preciós, sobre l'habilitat de la reina i tot per fer-la, molt maco. El segon intent anava a WoW, també en porcada, que aquest sí que l'he vist, i li ha anat a poc, no l'ensenyarem perquè també ensenyem bases, i si no són plenos no l'ensenyarem. Bàsicament ensenyem els 2 de Conthor, que són preciosos. A Ragnar, aquest a més em sembla que va ser no sé, va ser amb... no, sí, també estava obert, ja estava obert d'això. Nada como una escapada de fin de semana en el campo. Sin internet, sin emails del trabajo, sin música. Que no cunde el pánico. Con Spotify Premium puedes escuchar tu música sin necesidad de conexión. Arrenca per aquí, amb un Queen Walk. En la cumbre de una montaña. Perfecte. En las profundidades de una cueva. Donde quieras, cuando quieras. Prueba Spotify Premium gratis durante... Secciona aquí una miqueta i una gegantada amb 2 fades aguantant-les i seccionarà a la dreta. Perfecte.
arribarà ella fantàsticament. La infern és una infern mono, però no arribarà la reina. Tira el rei per acabar de seccionar, bolores d'acompanyament, i les fades van aguantant aquests gegants. Salt per on no hi ha entrar a la part de la reina i rei, i fantàstica entrada, neta, amb molta vida, i entrarà profund, Aguanta encara pels porcs, aguanta, com que les fades estan mantenint molt viu tot allò, i ara sí, comença amb espolcada, tota la banda a la dreta, acompanyant, encara es guarda 4 porcs, primera cura, a la part de la bombardera, primera mata l'infern, i la reina encara està viva aquí al mig, molt bé, i encara té totes les habilitats, i es guarda, aguanta la segona cura, i ja la tira, i aquí es trobarà alguna bomba més, em sembla. No, la majoria de bombes estaven totes aquí, i per això el rei fantàsticament s'endú la major part, i el Teslas aquí aguanta bé amb els porcs, i encara hi havia una bomba més, i ja pura neteja, molt estètic, molt maco, els atacs de Consort com sempre, i ha sigut vital aquesta guerra, aquests atacs a TH10 són superimportants. Contrapleno, Ferran, grans records a Ferran, a Faraglioli, i aquí farà un atac similar però sense fer Queen Gold, diguem. Entra directament aguantant uns gegants amb 3 fadetes, saneja igualment, això sí, saltet, a cuina, i en aquesta zona es carregarà tota una part, fixeu, hi ha molta zona potent i 3 ballestes fotent mal, però aguanten els gegants aquí molt fort, boleros darrere, reis, surt al castell, mata reina i té 20 i pico de porcs que venen en massa per la dreta, per la part dreta de la baixada, mata l'infern, cureta que es menja les bombes però aguanta. Per cert, tira 2 cures aquí, o sigui, encara li he sobrat una altra cura, o sigui que... i aguanta, l'infern mono no podrà, i aquí una altra cura vital, fantàstic, i sobre bastanta tropa per neteja, espectacular. Gràcies. Bueno, a veure, a TH9 tenim molts atacs de bruixa, i per no fer una mica d'ensenyar bases, els deixarem. Especialment ficarem el meu, que ha sigut una cosa molt maca que m'han fet a mi, i val la pena. Especialment el resto hi ha bastanta bruixa i atac una mica que tampoc és molt vital a ensenyar. Però aquí, fixeu-vos, hi ha l'exèrcit, la composició ja sembla una mica divertida, i bueno, comença amb ratjos, un error meu aquí de ficar dos anteris tan junts, i amb 2 ratjos, 3 ratjos, i el terratrèmol s'ho fundeix tota aquesta zona eliminada. Ja només li queden aquests 2 d'aquí, que ja veureu com ho fa. Saneja una miqueta amb el baby, acompanya amb un drac per aquesta altra banda, i centra els dracs per arribar a aquesta ballesta. Tot i això li segueix sobrant una ràbia i una velocitat, Ja comença amb globus, i per aquella banda, rei i reina, tan panxos, solets, on que hi ha un canonet només, morter, cap problema. Aquí la reina li fa el gran moviment cap allà, que això podria haver sortit malament, però ha sortit bé, i li matarà aquest altre i bàsicament té els dracs a full de vida, molt bé, i encara té globus i de tot.
la meva reina segueix viva, però bueno, com que són dracs, i ara fixeu-vos, com que està netejat tota aquesta zona i tota aquesta zona, fixeu-vos la manera brutal que entren els dracs. Ho destrossen tot, en un santiament, Aquí estan matant una mica les bruixes, estan entretinguts, però fixeu-vos, estan tots junts, els dracs, que sembla que no hi hagi res. Aquí em semblava que inclús faria fail per temps, però fixeu-vos la brutalitat, Bum! Entren amb una potència descomunal, zampant-s'ho tot. Aquí tenen els globus per aquesta àrea, fantàsticament amb l'acceleració, semblava tot meditat, una meravella. No sé si ha sigut tot meditat, però vamos, ha estat molt maco. Felicitats a Carme. I fixeu-vos, sobrant de tot, Tots els dracs, és que bàsicament vius. 5, 2, 3, 4... Tot viu. Una preciositat d'atac. No el dia que me l'han aguantat moltes vegades amb atacs terrestres diferents. I així especial que volgués ensenyar, em sembla que no volien. Tampoc voldria mostrar masses aldees, només un retoc dels atacs més importants que s'han fet i super contents. Gran guerra per part de capsigrans també, molt maca, i fins als últims minuts que ja es veia una mica que guanyàvem. Miri, a l'últim ha estat a punt de planar i hauríem hagut d'anar a tants percents. L'últim atac a 94 al WoW ha sigut espectacular. Vaig a posar-lo. És un altre atac molt maco que per poc, és un Wingwalk amb la porcada també, anem a veure. S'aneix una miqueta aquí que no se li vagi la reina, vol dirigir-la cap a aquesta zona d'aquí, a buscar la seva reina, la reina de WoW. Entra amb un salt perquè s'ha anejat una mica aquí, entra cuina, reina, habilitat del jardiner, es menja tot el... Perfecte. Aquí li morirà la reina, em sembla. No li mor, és veritat. I la gran porcada aquí. La reina encara es menjarà tot això d'aquí. Però fixeu-vos la porcada, que és espectacular, O sigui, ha sigut plena de miracle. Aquí aquesta cureta... Aquí s'haurà, clar. I ara les últimes, clar, són masses bombes, masses coses. Però bueno, fixeu-vos, el que ha quedat. Pràcticament res en vida. Espectacular, també, El Conan. Bueno, doncs fins aquí. Estem acabant... No us ho podré posar, però estem acabant la fase regular i encapçalem la lliga. Estem supercontents. S'ha rotat molt, hem perdut alguna guard i tot i així estem liderant, supercontents. Ara arriba la part bona, hem d'anar cada vegada més jugant els titulars i ja s'hauran d'anar acabant les rotacions, però bueno, és qüestió d'anar jugant partit a partit, match a match, war a war. A veure, ja us dic, no podem dir res, queda l'últim match, a veure si quedem líders o no, tampoc és rellevant, però ens dona un vot de confiança haver pogut guanyar el vigent campió. Vinga, fins aquí, bona nit.